a començar aquest ple ordinari del 28 d'octubre. El primer punt del dia després de l'habitual aprovació del ple anterior es va procedir a fer públic el padró municipal a data 1 de gener de 2010. Llavors, el nombre d'habitants era de 16.944, un 1,96% més respecte a la mateixa data de l'any anterior. Pel que fa a la població immigrada, representa un 8,63% de la població total del municipi. El col·lectiu més representatiu de gent nouvinguda és el llatinoamericà. A data d'avui, però, les dades de població han variat considerablement, doncs ja s'ha augmentat el nombre de cardedeuencs en un 2,44% des del gener del 2010. A continuació, les ordenances fiscals van ser el punt més discutit. Una per una es van comentar totes les variacions que patirien en cas d'aprovació i es va esmentar aquelles taxes que mantindrien o patirien un increment. De mitjana, aquest va ser del 5,71% i després de molts torns de paraula es va tirar endavant amb 10 vots favorables, 6 vots en contra i l'abstenció d'un dels regidors. Iniciativa va ser l'impulsor del quart punt del dia, al presentar una moció que persegueix l'objectiu de canviar el finançament dels governs municipals, doncs l'actual sistema provoca que l'Estat no cobreixi satisfactòriament la gran quantitat de despeses que té un ajuntament municipal. Sempre s'ha dit que el govern central es menja el plat gran de sopa, els governs autonòmics i les diputacions es menja el plat mitjà i els ajuntaments es menja el plat petit de sopa, el plat petit i amb la sopa freda moltes vegades. Aquesta moció també va quedar aprovada amb gairebé unanimitat, després que només es registrés una abstenció per 16 vots a favor. I ja una vegada entrats en el torn de precs i preguntes, Montserrat Cots va treure el tema de la relació que tenen els treballadors de l'Ajuntament, cosa que va provocar un enfrontament amb Pere Freixas, al qual s'hi va afegir l'alcaldessa Calamant de Vila. Cots va parlar d'aquest tema com si hi hagués un conflicte intern, responent immediatament Freixas que aquest no existia o que com a mínim ell no n'era conscient. L'alcaldessa de Cardedeu es va sentir ofesa per aquesta pregunta i va tallar la discussió. Hi ha una cosa... i és que es parli del personal de la casa, d'algú tan delicat i bàsic, aquí entre tots dos. Si hi ha algun tema, es parla com toca, però no penso deixar que es polititzi les relacions laborals de la casa, sisplau. Per al·lusions, senyora alcaldessa, jo només he fet una recomanació, un prec i ja ha estat escoltada, senyora Cots, per tant, com que se li ha escoltat... I ha estat a la contesta del senyor Freixas el que ha dit la qüestió de la conflictivitat. Jo, en cap cas, i ho tinc escrit, no he parlat res en cap moment de conflictivitat. Una vegada passat l'enfrontament, es va finalitzar el ple amb normalitat amb les preguntes habituals a l'equip de govern, que seran respostes al proper mes.